Tinc un problema, Pedro, però no és de consciència, és d'identitat. Jo ja no sé si sóc Ricardito, el del furgón, o la dona de fer feines de casa meva. A casa meva m'exploten. Amb la família, potser és el xantatge emocional. El Pedro s'està morint d'un virus que ha enxampat a la presó. I jo n'estic començant a sentir les conseqüències. M'ha contagiat. Necessito un metge. Truqueu al xeringa. Sí, i digueu-li que jo... Tu em donaries feina? Què? Estic disposada a pagar-te tot el que em demanis. Quedes contractada, comences ara mateix. Sí. Xeringa, escolta, només els has de convèncer que estic malalt de debò. Ai, ens han dit que ha vingut el metge. El teu vell s'ha contagiat amb un virus que hi ha a la presó dels tios. Per acumulació d'hormones masculines. Aigua! Santa Maria, Mare de Déu, prega per nosaltres, pecadors. Atenció, nois, que passo! T'he de dir que fas una cara fantàstica per si que t'has de morir, eh? Jo estic fred com una rosa. El que no entenc és com el Ricard s'ha pogut encomanar. Ricard no té res, home, fa comèdia. Estaven tots dos conxabats per fer-nos creure això de la malaltia aquesta dels nassos. El meu pare el mato. Això precisament és el que farem. Sílvia, baixa immediatament d'aquesta taula. Et pensaves que no podia tenir una feina, eh? Ni una carrera. I ara que et demostro que sóc una dona amb empenta i amb esperit, em vols tallar les ales? Vinc de visitar el Pedro. Està mort. De la mateixa malaltia que tens tu. Això no pot ser, fill meu. No pot ser perquè tot era una broma, perdona. Posat la presó en quarantena. Hi ha gairebé uns 500 morts. I els que sobreviuen estan provant de salvar-los amb aquestes gotes. ¿Qué ha pasado? Hora de la defunción, las 5 de la tarde. Jo vaig passant cap al tanatori per arreglar el tema del funeral. El voleu cremar, oi? Mira, ja se l'emporten. A on? Adéu, papa. Adéu, amor meu!